Permeteu-me que comenci amb un record personal. Devia ser 6 mesos abans de que comencés el diari Ara. A la seva singladura jo em trobava tranquil·lament assegut en una cadira sota en el jardí romàntic de l'Ateneu, sota aquelles palmeres espaterrants, observant la tortuga com es bellugava, ella ben tranquil·la, i recordant també el que havia dit Francesc Pujols un cop en aquella tertúlia de la Penya Gran sobre la tortuga, dient que ja no se'n fan de coses com aquestes. I en aquell moment va aparèixer l'Ignasi Aragay. De fet, havíem quedat amb l'Ignasi Aragay per veure'ns. Perquè em comentava que estava a punt de néixer un diari que tenia una ambició molt semblant a una sèrie de periodistes dels quals jo havia estudiat durant aquells temps que jo podia observar tranquil·lament la tortuga i també l'arxiu de la Biblioteca Nacional de Catalunya i altres arxius. I l'Ignasi em comentava, dius, recordes aquells diaris dels anys republicans? Recordes aquells diaris en els que es volia interpel·lar el lector d'una manera crítica, però també d'una manera humanista? Volem fer alguna cosa semblant, se'n dirà Ara, i ens agradaria que tu hi participessis. Va ser una sorpresa, dic, ostres, jo col·laborar amb el diari. Diu, no, però que vinguis a treballar al diari Ara. I vam estar parlant, però finalment no ens vam posar d'acord. I no ens vam posar d'acord perquè jo sabia que havia de venir avui aquesta nit aquí i que començaria el meu discurs amb la cita a l'Arthur Miller. I clar, tot això valia la pena, i perdona Ignasi doncs, que digués que no en aquella oferta per poder començar amb la cita de l'Arthur Miller, tan sensacional, d'un gran diari, és una nació que parla amb si mateixa i efectivament ja s'ha recordat, és així. Però també penso que avui, que celebrem 8 anys de la nit, penso que val la pena escoltar-nos una mica què ha anat parlant la nació durant tots aquests anys. No? Probablement els anys més trepidants del nostre país des de fa molt temps, perquè la gent ha parlat, encara que se l'ha intentat emmordassar, silenciar i emmudir. I potser és per això, precisament, perquè ha parlat i ha parlat lliure i s'ha sentit lliure, que se l'ha amenaçat, se l'ha processat i se l'ha empresonat. Aquest país que surt a les pàgines de l'Ara, arreu de qualsevol racó, i que vol parlar de decidir-ho tot, ha donat una gran lliçó democràtica, permeteu-me un adjectiu que li agradaria també als amics de la Penya Gran, colossal, aquests últims anys. El grau d'implicació social a Catalunya és un fet que ens ha d'enorgullir a tots. Hi ha pocs països on una societat civil sàpiga teixir aquest tramat d'institucions, d'associacions, d'ateneus, d'entitats tan activa i amb tantes iniciatives com la nostra. No parlo tan sols de l'indeturable moviment cap a la independència, parlo també i sobretot d'un teixit social i d'una implicació ciutadana molt clara en fer d'aquest un país millor per viure, amb igualtat d'oportunitats per tothom, amb un repartiment de la riquesa més eficient i justa, sense deixar ningú enrere, compassiva i crítica alhora. És a dir, veritablement solidària. En definitiva, un país que posi les persones al centre de la seva atenció. Aquests són uns dies complicats per algú que té com a principal objectiu fer aquest país millor i més just. Perquè les reivindicacions que s'expressen i que s'han expressat al carrer, a les sales de reunions, a les planes dels diaris, a les xarxes, són reivindicacions que comparteixo plenament, que em semblen justes, lògiques, necessàries, oportunes i sobretot em semblen legítimes. I per tant, tant jo com el govern que presideixo hem vetllat en tot moment perquè es pugui respondre amb tot l'esforç i amb tota la transparència possible, tenint en compte les greus i evidents limitacions financeres. Precisament iniciàvem aquesta legislatura posant tot l'èmfasi en les polítiques socials, autèntic motor de canvi republicà. No és la república la que ens portarà els drets civils, socials i nacionals que anhelem, sinó que és la lluita per aquests drets que ens portarà a la república. Aquests dies, com us podeu imaginar, hem treballat en cada moment amb el vicepresident i conseller d'Economia i amb les conselleres i consellers més afectats per la vaga, un pla de reacció i una resposta als col·lectius de metges, bombers, mestres, estudiants i funcionaris que estigués a l'alçada dels valors republicans que propugnem. En aquest sentit, i permeteu-me amb tota la prudència necessària, sé que som molt a prop d'un acord amb els representants sindicals de la sanitat, un acord i al qual hi podrem arribar després d'hores i hores de negociació i de posar-hi tots el nostre màxim esforç i compromís durant tots aquests dies.
Espero que ben aviat sigui una realitat. Però per l'èxit d'una negociació cal més discreció, que no pas, si em permeteu, espectacle públic. Aprofito una cita de Shakespeare. És millor ser l'amo del teu silenci que no pas esclau de les teves paraules. En qualsevol cas, vull agrair l'esforç que està fent tothom des de totes les parts. Sembla que això no s'acaba aquí. Sabent que això no s'acaba aquí i que hem d'acabar d'avançar també en la resta de negociacions obertes i ser capaços també, la resta de negociacions, de resoldre-les en benefici de tots. Amb allò que tenim, amb els recursos de què disposem, hem de fer el màxim esforç possible per a finançar correctament els serveis socials públics. Però no podem deixar de recordar en tot moment que anem amb una mà lligada a l'esquena. El dèficit fiscal, ho sabeu prou bé, és del 8% de la riquesa del país. I no parlem d'una xifra puntual. El 8% de dèficit és la mitjana de dèficit que hem sofert cada any des del 1986. Jo, que acostumo en els fòrums empresarials a posar aquest exemple, imagineu-vos la vostra empresa que cada any parteixi amb un menys 8%. Imagineu per un moment la vostra responsabilitat que teniu amb els seus treballadors. Quants plans de formació no podríeu ni imaginar endegar. Quants plans de noves instal·lacions no us podríeu ni plantejar. Què passaria amb aquells empleats vostres que es jubilen? Com patiríeu per la seva jubilació? Tot això és que a escala nacional, a escala d'un país, és que li passa a Catalunya cada any que arranca amb aquest menys 8%. Perquè s'entengui d'una manera més gràfica que una xifra percentual, cada any entreguem a l'Estat l'equivalent a tota la despesa de salut, ensenyament, treball, afers socials i famílies. I això es diu ben ràpid, però és molt greu. És una pèrdua de capacitat de millorar les condicions de vida i de treball dels catalans que és completament insostenible. De fet, és una autèntica indecència. No prou content amb aquest dèficit, l'Estat ha obligat a les comunitats autònomes a reduir la despesa molt més que no s'ha obligat ell mateix. És així com entre el 2010 i el 2017 el govern espanyol ha incrementat un 5% la seva despesa pública, mentre que Catalunya s'ha vist obligat a reduir-la un 13%. Tot plegat, ho coneixeu també prou bé, en el marc d'un model de finançament que va caducar aviat farà 5 anys i que els defensors de complir la legalitat i l'estat de dret per damunt de cap escrúpol democràtic s'han negat a actualitzar i renovar. És per tot això que crec que podríem concloure que el dèficit fiscal és un dèficit social. I amb tota aquesta situació i amb un percentatge d'execució de les inversions pressupostàries que també és completament inassumible i indefensable, hem de fer front a les dificultats que es viuen als carrers, a les cases i als serveis públics del nostre país. Com els deia abans, no es tracta de fer la cançó de l'enfadós, no es tracta ni de queixar-se ni de pidolar. Fa uns quants anys que aquest país va aprendre a ni queixar-se ni a pidolar. Es tracta de fer-hi front, de cara, d'anar-hi, i d'anar-hi fins a trobar allò que més s'avingui al bé comú, amb totes les armes del bon govern. Però també és l'hora d'avançar, malgrat totes les dificultats i obstacles que es puguin trobar, per resoldre de l'única manera possible aquesta situació d'asfíxia que vivim, amb una república independent que es faci responsable dels seus actes i que pugui servir amb eficiència i qualitat als ciutadans que l'hauran creada. Unes últimes dades. Per oposar-me al món de les fake news que vivim i al qual també he d'agrair el diari Ara en la seva actitud sempre assenyada, en el sentit més ferreteria murià de la paraula, és a dir, de cercar la veritat i de posar la veritat. Ja fa 20 trimestres consecutius que l'economia catalana creix. No el darrer trimestre, no fa 5 trimestres, fa 20 trimestres consecutius, és a dir, que si ho traslladeu als anys, correspon precisament als anys del que s'ha anomenat el procés independentista. Les exportacions no han deixat de créixer els últims 100 anys i s'han anat superant una darrere l'altra. I tenim una xifra que em sembla molt rellevant. Gairebé el 65% de les nostres exportacions, ratllant ja el 70%, són fora del territori de l'Estat espanyol. I hem assolit una taxa d'atur que mai hi estarem d'acord, però que cal reconèixer que ha arribat ja al nivell del 2008, just abans de l'esclat de la crisi. I tot això, amb xifres, aquestes xifres, quan es feien les advertències més catastrofistes sobre l'economia catalana. Les advertències i les accions de sabotatge financer i empresarial més barroeres que s'han vist en molt de temps. Precisament vau ser vosaltres, el diari Ara, qui va destapar les accions de la monarquia i del govern espanyol per amenaçar empreses si no canviaven el seu social l'octubre passat. Us vull agrair, de debò, directora i tot l'equip, aquell exercici de bon periodisme, valent i transparent alhora.
Actualment, 3 de cada 4 euros de la Generalitat es destina a la despesa social. Ja n'hi ha prou, doncs, d'enganyar la gent dient que gastem els diners amb les nostres dèries processistes. No és cert, i no és cert, sobretot, perquè el nostre projecte polític és, per damunt de tot, un projecte social. No fem la república per qüestions simbòliques, no fem la independència per pintar la paret d'un altre color ni per canviar les banderes. Ho fem per guanyar-nos un futur col·lectiu pels nostres fills i pels nostres grans i per tots nosaltres. Un futur d'esperança que aspira a una transformació ètica de la nostra societat basada en la justícia social, la llibertat, la cultura i el talent. Tot això ho fa la nació que parla amb si mateixa i que vol decidir-ho tot i que allò que decidim entre tots sigui realitzable, perquè serem nosaltres qui ens governarem. Sí, we the people, nosaltres, el poble, decidim, tal com vam fer-ho l'1 d'octubre amb el referèndum d'autodeterminació i el 27 d'octubre amb la declaració política d'independència votada pel Parlament de Catalunya, que és on rau la sobirania dels catalans, de manera democràtica i amb majoria absoluta. Tot això que he dit no està gaire desvinculat, jo diria que gens, dels dos reconeixements que s'han fet aquí fa pocs minuts. S'han premiat dues iniciatives, dos projectes que treballen pel bé comú. Un projecte com Hola Luz, que té un compromís indiscutible amb el territori, amb l'energia verda i renovable, i els amics de la gent gran, que vetllen perquè cap persona no se senti sola i tingui el suport necessari en la vellesa. Energia, solidaritat, companyia, generositat amb les persones i amb el medi, generositat amb nosaltres mateixos com a societat. Aquests penso que són també valors republicans que defensem. I vaig acabant, i ho faig en primer lloc, recordant, com he fet sempre, des que sóc president de la Generalitat, els presos polítics i els exiliats, perquè no és acceptable. El que està passant en aquest país és l'experiència de l'intolerable i en això penso que tot el país sencer hem de ser capaços d'enfrontar-nos-hi i de donar-hi una resposta. Hem de parlar més que mai, com deia Artur Miller, amb nosaltres mateixos, la nació sencera, per adonar-nos que aquesta situació de l'intolerable no és acceptable. Enhorabona, doncs, per aquests 8 anys de parlar i de debatre. Enhorabona. I permeteu-me que citi també a l'amic Carrascat de Vila. Deia, enmig dels poders i les persones, ens oblidem de les persones. Per això hem de treballar per la gent. Per això, permeteu-me que acabi aquesta nit amb un brindis per Catalunya i per la vida. Moltes gràcies a tots.